agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Herboristería Apivida. Estem en el carrer Ducarres de Borja, número 15, así en la ciutat de Gandia, ubicats al costat de Càritas. Per què estem així, en este test de magazine? Perquè volem conèixer l'interior i la manera de treballar d'esta herboristeria. El seu gerent és Paco Sancho i hem quedat en ell perquè volem presentar-los una nova secció que en breu arrancarà tant així en Telesafor com en Ràdio Gandia Ser. Una secció titulada El teu herbolari de confiança amb Paco Sancho Apivida. Així és que anem a conèixer els productes fantàstics que hi ha a l'interior. Així estem ja, amb Paco Sancho, gerent d'esta herboristeria Apivida en Gandia. Paco, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, deia jo, encantats de vindre així a l'herboristeria. Un món fantàstic, variat, volem conèixer al detall tot el que hi ha així. Però parlem d'Apivida, Paco. Ja són més de 30 anys de trajectòria de la herboristeria i suposa que el balanç més que positiu, perquè ha sigut una evolució positiva? Sí, per supost. Més que 30 són 31. Sí. Vam obrir el 4 de juny del 90, ha plogut molt i la veritat és que estem molt contents perquè hem evolucionat una tendeta d'uns 10 o 20 metres, doncs ara tenim així uns 120 metres, i a més en una evolució pues, exponencial. La veritat és que estem molt contents sobretot de la gent d'ací de Gandia, de la seva resposta i dels pobles de la perifèria. La veritat és que sí, la trajectòria és molt bona i el balanç molt positiu. Estem en el carrer Ducarres de Borja, exactament en el número 15, així és Junta Càritas, que tot el món coneix. Són 8 anys que esteu així, però abans ja veniu del passatge. Sí, nosaltres, esta és la quarta tenda que estem, o sigui, vam obrir dos en el passatge, que vam després en este mateix carrer, en el número 21, i després han passat a este perquè este té és més gran, té més prestacions, més llum. La veritat és que estem molt contents d'este local. Sí, la veritat. Estarem secció. Estarem encantats de periodicitat quincenal. El teu herbolari de confiança. La confiança és bàsica per a aquest client fidel que ve ací i es posa en les vostres mans, perquè vosaltres oferiu un servei professional personalitzat, no? Evidentment. A més, 31 anys, la veritat és que la confiança m'ho la dona el mateix client que ve ací i confia en nosaltres perquè li solucionem aquests xicotets problemes quotidians que té en la seva salut o en la seva alimentació. Per tant, la confiança és gràcies a ells. I, a més, és molt d'agrair perquè ací jo tinc clients de fa més de 30 anys. I a més, això és molt d'agrair. Són clients molt fidels. A més, cada dia hi ha més i cada dia venen més. Si no fos per això, pues, no haurem ampliat, però realment estem molt, molt, molt contents de la resposta d'aquests clients. Acabes de dir, Paco, que cada vegada hi ha més clients, acudís més gent. Anava a preguntar-te si en aquests 30 anys, 31 anys de trajectòria, d'experiència, heu notat l'equip d'Apivida que ha augmentat afortunadament l'interès per espais com este, Apivida, herbolaris, herbolisteries, parlem de sostenibilitat, parlem de salut, parlem de producte natural, producte de proximitat, és a dir,
els majors beneficis a través de productes d'un perfil molt concret. La gent s'interessa afortunadament més per aquests productes. Evidentment, la pedagogia des de fa 31 anys és contínua. Nosaltres expliquem als clients o als pacients per què té que fer aquest canvi en la seva alimentació o per què té que prendre un extracte o unes plantes, per què? Però ho fem des d'una perspectiva i d'un assessorament personalitzat. L'evolució s'ha hagut molt gran. Per exemple, ara vegans, antes eren vegetarians, ara són molt vegans, hasta inclús crudívoros. Nosaltres tenim una gamma molt àmplia de productes vegans, hasta inclús congelats. O sigui, tota l'evolució ha sigut depenent del tipus de client, però ha sigut sempre buscant la millora en la seva salut. I nosaltres hem anat evolucionant i d'alguna manera ensenyant a aquestes persones o dient-los d'alguna manera com fer les coses perquè ells milloren la seva salut. Realment assistem per això, per ajudar-los en el que siga. Paco, tu eres de formació psicòleg clínic. Sí. Com es diu el procés de psicologia clínica com a herbolari? A veure, jo soc psicòleg clínic de carrera, no? Sí. Però també tinc un màster que és en psicopatologia clínica. I en la psicopatologia clínica es traten totes i cada una de les malalties que pot tindre un pacient, entre elles l'anorèxia, la bulímia. Això em va fer entrar dins d'aquest món i em va fer entrar dins d'un món en el qual la salut és tan important com el pensar, com la psicologia, podríem dir. Sí. Com la psicologia pot ajudar a la salut. Realment hi ha estudis molt ben fets, per exemple, en cardiologia, de tipologia, per exemple, una tipologia tipus A, que és nerviosos, molt, podríem dir, rabiosos, com poder calmar a este possible pacient perquè aquest possible pacient arribi a tindre la seva tensió regular, a tindre el seu colesterol regulat, per mig de la psicologia, per mig de l'herboristeria, podem regular aquest tipus de pacients perquè estiguen bé de salut i per lo menos que no tinguin problemes cardiovasculars o problemes de salut d'aquest tipus. Podem ajudar-lo des de les dues vertients. D'ahí l'eixa evolució. L'evolució s'ha hagut, podríem dir, de les dues rames s'ha ajuntat una. Al final és ajudar al pacient en la mesura que puguem. Realment, moltes persones necessiten parlar. Moltes. I cada dia ho note més. Venen persones amb problemes molt personals i que s'obrin a tu, i la veritat és que pots fer a voltes pots fer algo, però per lo menos el consell se l'emporten segur de ací. Estic escoltant aquestes paraules i quina responsabilitat. Ara veurem un poc tota l'oferta tan variada, no? L'ampli ventall de productes i alimentació que podem trobar ací en Api Vida, recordem, en el carrer Duc Carles de Borja, número 15. Però comentàvem, l'essència continua sent herbolari? Sí, l'essència és herbolari, això està clar. Nosaltres tenim de tot, però l'essència és l'herbolari. Nosaltres som una herboristeria que va néixer en el 1990 i continuem sent una herboristeria. El que passa és que hem afegit moltes més coses, però l'essència és l'herbolari. ¿Vale? L'assessorament tècnic de qualsevol problemeta que puguen tindre, tant siga físic com psíquic. Podem ajudar-los en qualsevol cosa, assessorament dietètic, assessorament fitoteràpic o qualsevol problema que tinga psicològic. Si jo no li'l puc solucionar, jo el derivaré a on realment li poguera fer falta. Pues anava a dir-te que anem a conèixer, però ja que estem en este raconet així, per exemple, darrere de nosaltres podem començar a explicar-te un poc aquesta gamma de productes. Vaig a passar-me jo per així. Mira així al meu costat, Paco. Sí, vale. Esta gamma de... En este raconet així, quina secció podem dir que estem? Esta secció estem en la secció de cosmètica natural, que podem trobar des de dentífrics, gels, xampús, sabons, cepillos... i una gamma, per exemple, sense minerals, de, eh,
és una gamma solar. Protector, perfecte per a aquesta temporada. Exactament. Que evidentment, que va des de la cara, xiquets, after sun, o sigui, qualsevol producte que puguem utilitzar per al sol. Funcionen, a més, molt bé, no blanquegen, i a més tenen els agrada molt als clients. També tenim tintes naturals, sense amoníac, sense ningú tipus de producte químic, xampús, tindríem inclús la henna, tota aquesta zona podríem dir que és una zona de cosmètica natural, desodorants de tot tipus, sense aluminis, sense alcohol. Després, aquesta part d'ací, podríem tindre tot el que són la gamma íntima de la dona, des de compreses, tampons, cotó, qualsevol cosa, sabons íntims. Per exemple, aquesta zona d'ací ja seria de casa. Podríem trobar sabons, pastilles de sabó, qualsevol tipus de producte de la llavadora o de neteja de casa. Hasta inclús tenim incensos, ambientadors. Per exemple, un producte estrella... Citronela. Un producte estrella ara són els antimosquits, que funcionen, la veritat, molt bé. Són totalment ecològics. Este vendria en spray i este en cremeta. ¿Vale? Tindríem en rolón. Hi ha un sortit molt, molt, molt gran i molt complet. I després, per últim, que és la niña de mis ojos, que podríem dir, ¿vale? Tenim les essències, els olis essencials i les aulles florals. Tota aquesta gamma d'ací és algo impressionant. Els olis essencials són d'una eficàcia bàrbara. Ara, hi ha que saber-los treballar. No es pot utilitzar un oli essencial així com així. ¿Vale? Hasta inclús es poden prendre a l'interior una o dos gotetes en una base que pot ser mel, pot ser oli o pot ser, per exemple, pastilles neutres, en les que podem col·locar l'oliet i prendre-la. Però, sobretot, són inhaladors per a inhalació i, sobretot, d'ús cosmètic. I tenen una eficàcia molt gran. I hi ha per a pràcticament quasi totes les dolències que puga tindre qualsevol persona. Veient que així sempre és d'agrair vindre a un espai com a Pivida, tindre un professional expert que ens aconsella per a encertar i fer ús de cadascun dels productes. Anem a seguir per a conèixer més espais. Ara ens acompanyen, anem amb Paco. Va, Paco, seguim així en Avivida, estem en la secció de... De fitoteràpia. Així és on estan totes les especialitats fitoteràpiques, que venen en forma d'extracte o de pols, o en forma de perles i olis. Per exemple, pues en el tema de les perles i olis tenim omega-3 concentrats, concentrats en DHA, que és molt important, sobretot per a processos mentals o per a estar inclús la vista. L'omega-3 també és molt important, sobretot per a processos de colesterol i triglicèrids. Funcionaria molt bé per aquesta manera. El podem trobar també, hasta inclús, l'antarcril, que ve del krill. També té un antioxidant molt important, que és l'astaxantina. L'astaxantina és un antioxidant fantàstic, sobretot sobretot la màcula, els ullets, alimentar els ullets, igual que la luteïna. Després tindríem especialitats depuratives, com l'epavio detox, hasta inclús antiinflamatoris, que la cúrcuma és, podríem dir, el producte estrella ara, però sense oblidar la fitoteràpia, que hi ha tres plantes que són les que més m'agraden a mi, que és l'arpagofito, el sauce i l'urmària. El sauce és l'aspirina, ¿vale? Igual que l'urmària, tenen salicilina, i l'arpagofito té un poder antiinflamatori i té un nom així un poquet estrany, que és la garra del diablo. La garra del diablo és perquè la seva releta té forma de garra. I bueno, pues ja sabem com és la... El nom és atractiu, la garra del diablo. Sí, sí. A més, hi ha molts noms de plantes que llamen molt l'atenció, rabe de gat, cua de cavall... però són noms que podríem dir que estrella els nostres ancestres, no? Perquè li apareixia a la cua del cavall o li apareixia a la cua del gat. Bueno, entonces, no hi ha que donar-li més importància, perquè realment els noms científics són molt més difícils de saber. Familiar, esos conceptes. Perquè, per exemple, la cua del cavall seria l'Equisetum arvense,
vale, el rave de, la cola de cavall. Jo crec que és més fàcil. Seguim? Sí, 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 sí. Sí? No sé si entraríem en la secció, per exemple, d'alimentació, on tenim una gama, sobretot, de cereals, pipes a granel, galletes a granel, també tenim cremes, gazpachos, snacks, aulla de mar, o sea, tota aquesta zona d'ací, vins, cerveses ecològiques, hasta inclús tenim vi a granel, o sea, això ja és el plus de l'autobús, ¿vale? El tenim ací, en este cas. Exactament. Vostè ve en el seu vaixellet i li podem omplir el que ell vulgui, un quartet, un litret, el que ell vulgui, ¿vale? Això sempre té la mateixa finalitat, que és l'ahorro d'envases, que al final era el que, d'una manera, hem de tindre sempre en perspectiva. L'ahorro d'envases fa que siguem una empresa més sostenible. I això, diguem, és la nostra finalitat. La nostra finalitat és arribar a un moment en què els envases siguin els menys possibles i que estiguin fets d'una matèria el més reciclable possible, ¿vale? Si els tinguem que utilitzar. Després tenim pues, tota aquesta secció de fruita i verdura, que tenim entre 4 i 5 proveedors. Vine cap ací, Paco, al meu costat. Entre 4 i 5 proveedors d'ací de la zona. El que no fan ací en la zona sí que es té que demanar a proveedors que venen de València, ¿vale? Que ells són centrals un poquet més grans, però pràcticament podríem dir que el 60 i el 70% de tot el que hi ha aquí és de producció local o de quilòmetre zero. La veritat és que procurem que siga el més proper possible i treballar en productors de la zona. Al fi i al cap, treballar un producte que està fet en Xina o està fet en Argentina, pues és se'n va de l'esperit de la... Evidentment, perquè per molt ecològic que siga un producte, el quilòmetre zero perd tota la seva ecologia. Estem parlant de proveïdors de la zona, sí. Productes de temporada que és important. Bueno, així teniu la... Vine cap ací. I així també tenim els que requereixen... Sí, el que requereixen també refrigeració. Una cosa que ara està també molt de moda, que tenim un bon sortit també, és el kombucha, que és un hongo que es fermenta en un líquid i després li han posat un sabor. Jo recordo els primers que n'hi havia és que no tenien sabor i la veritat és que eren prou... No era molt agradable. No, agradables no eren. I ara la veritat és que li han afegit sabors i la veritat tenen són molt, molt, molt agradables. Tenim... Jo crec en el de fresa, frutos del bosque. Està molt bo. I si és la veritat, és una bona elecció. Però el de jengibre llima, sí, també té un puntet que està també molt bo. ¿Vale? També tenim, per exemple, productes apícoles frescos, com el polen fresc i la jalea real fresca, que tenim biològica i no biològica, depèn de cada persona, i després ja passaríem a la part de lo que serien les proteïnes vegetals i els iogurts. Podríem tindre, per exemple, tenim la gamma Biogurt, que són iogurts que no tenen ni soja i són totalment vegans, a base d'ametla, d'anacardo i de coco. Després tindríem els sojades, que sí que tenen una base de soja, tota la gamma de Letur, que són iogurts de cabra i d'ovella. També tenen vaca, però la vaca normalment no solem dur molt de gènere de vaca. Té poca demanda. En sí. Tenim uno sense lactosa de vaca, la llet de vaca sense lactosa, llets ecològiques de tot tipus. Després, pues, podem trobar, per exemple, totes les especialitats, pues, el tofu, que n'hi ha de qualsevol manera, en herbes, ahumat, hi ha mil especialitats. Després estaria el seitan. El seitan s'extrau de la proteïna del blat, però hi ha gent que a lo millor diu no, jo no vull blat perquè el blat no m'agrada molt. Pues tenim el seitan d'espelta també, ¿vale? I també hi ha seitan de camu. Després tenim tota classe d'hamburgueses veganes, salxitxa vegana, formatges vegans, embotit vegà. Estos són molt novedosos ara. Hi ha un formatge ratllat vegà i sense lactosa i lliure de gluten, xucrut fresc, i també tenim una xicoteta porció, per si a casa algú vol, pues, per exemple, de derivats del porc,
però és un porc ecològic, vale? Ah. Tenim salchichó, xorís, llom, pernil, fuet i també tenim sobrassà. Però això no és vegà, és d'animal, val? Alguna persona que vulgui, per exemple, pues hi ha coses, per exemple, ara està inclús hi ha mantequilla vegana, vos la trac para que vegau, para que vegau la consistència que té, eh? Sí. Vale? És molt pareguda a la mantequilla normal i a més sí. I a més igual, vale? Ja que podem tindre substituts pràcticament. Així és, la nevera plena de productes saludables. Estem ara... Ara en la secció, per exemple, de macrobiòtica, ¿vale? Tenim tota una selecció d'algues, que la majoria d'elles són espanyoles, ¿vale? Hi ha algunes que són japoneses, però la majoria són espanyoles, de Puerto Muñoz, o de Algamar. La veritat és que aquestes dues empreses són molt punteres així en Espanya i pràcticament en Europa. La veritat és que aquestes dues empreses fa uns 10 o 15 anys que estan funcionant i estan funcionant a un nivell ole. Estan treballant molt bé i la veritat és que en una qualitat molt bona. Després tindríem pues caldos vegetals. Això és una cosa molt curiosa, que ara està molt demandada, que és una pasta... Els noodles, en este cas. Que pràcticament és una pasta pràcticament sense calories. Ah. Està tret d'una planta que la molen i fan tota classe d'especialitats. Per exemple, este li s'apareix a l'arròs, esos noodles, fettuccinis, lasanya... Sí. Esta d'ací també és una espècie de tallarí, no? I ve d'una planta que es diu el konjac, vale? I és pràcticament acalòric, no té calories, és com si digués, jo em menjo el meu pla de pasta, però sense calories. Sí. Està ara tinguent molta... Anem descobrint-ho, afortunadament. Tenim olis... Tenim olis, uns olis d'arbequina fantàstics, vale? Molt bons, molt bons. Olis de coco... olis de tot tipus i després pues, les salses de soja, bueno, tot el que és la part macrobiòtica estaria en aquest lloc d'ací. Seguim nosaltres per així per l'herboristeria Apivida i ja de manera més ràpida podem trobar ací ja de tot. Això seria la galleteria, els cafès, els sucedanos dels cafès, per exemple, en aquesta zona d'ací tenim tota mena de semilletes de tot tipus. Totes les llavors les que vulgueu, que es puguem imaginar, inclús farines, i tenim per exemple unes farines d'armela fantàstiques, la veritat hi ha un preu, la veritat és que fantàstic, perquè l'armela sabeu que és molt cara, però realment funcionen, esta casa funciona molt bé i treballa a un nivell molt bo, perquè és hasta inclús el que mos envia els fruits secs, que també està fent-ho molt bé, molt bé, molt bé. Tenim mermelades, totes ecològiques, sense sucre, estan endolçades en sucs de fruita. Després tindríem les cremes tipus nocilla, totes veganes, sense lácteos. Fantàstic. Totes veganes. Això és molt americà, no? La mantequilla de cacauete. Sí, sí. Tenim els taïns, que en tens de torrats, no torrats, n'hi ha de tot tipus. La veritat és que tenim un sortit molt gran, sobretot en els taïns. Després tens farines, llevadura de cervesa, germen de trigo, la llevadura nutricional, hasta inclús això és molt novedós, que este està molt... M'agrada assenyalar-lo perquè normalment quasi tota la lecitina és de soja. De soja, sí. Vale? Esta és de girassol. I és apta per a vegans i és no transgènica. La veritat és que este producte em va agradar molt, perquè canvia un poquet el format de o sigui, l'obtenció de la lecitina. I això parla de lo dinàmic que és este sector. Sí. No s'ha parat mai. I a les proves me remito. Ara, quan girem ahir, sí. Veurem... Acabem ja en este espai. La quantitat de pasta... Em posa així al teu costat. La quantitat de pasta de la qual podem extraure, per exemple, d'azuquis, de pèsols,
de cigrons, de dentilles, que poden ser verdes, roges, en forma d'espinàquies. Hi ha una barbaritat. I per últim... Sí. Ja, per últim, estaria la secció que mos denomina més, que és la part de l'herboristeria i la part de les infusions i les plantes medicinals, que la veritat és que no les tenim totes així, però tenim més de 150 herbes dins de lo que és la trastienda. No? La veritat és que estic molt orgullós d'esta secció, perquè esta és la que sempre mos ha evidentment. Vale? Pues mira, des d'aquest espai posem el punt i final. Hem descobert moltes coses i de ben segur que hi ha moltes més coses per descobrir així en esta herboristeria a Pivida, en el carrer Sant Duc, Carles de Boig, número 15. Així és que els proposem que en breu arrenquem esa secció, el teu herbolari de confiança, amb Paco Sancho, a Pivida, tant en Teresa Fort com en Ràdio Gandia Ser. Els convidem que no s'ho perden per anar descobrint les meravelles que tenim així i tot lo més natural que puguem trobar en el mercat. Paco, un plaer. Que no mos oblido un poquet. Lo que no vagin trobat així, que ho busquen en apivida.es. La pàgina web apivida.es, esteu a les xarxes socials, sí. Ahí està tota la informació de com posar-se en contacte, perquè es pot vindre així físicament a fer la compra, però també teniu atenció via web, via correu electrònic. Ho poseu fàcil, sí, a la gent. Molt, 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 molt fàcil. I, a més, ho duem a casa, pues, sense problemes. El tindrem coneixent tota aquesta oferta, aquests productes i aquesta facilitat de compra. Moltíssimes gràcies, Paco, i això no fem més que començar. A partir d'ara anirem fent visites per a contar-ho tot a la gent que està a casa. Moltes gràcies, Daniel, i al vostre equip. Gràcies. Gràcies. Pues posem el punt final, així, amb Paco Sancho, gerent d'esta herboristeria a Pivida, que a partir d'ara se suma a esta gran família de Telesafor Ràdio Gandia Ser amb eixa secció El teu herbolari de confiança amb Paco Sancho, així, en Apivida. Agricultor. En Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.